Una vegada, en un poble no gaire lluny d'aquí, vivia una princesa. Era una noia molt treballadora i intel·ligent. Sempre anava vestida amb la seva bata blanca. Ja des de petita, li agradava molt fer experiments i descobrir coses. Per això es va fer investigadora. Sempre volia ajudar la gent que tenia algun problema. Si hi havia algú que estava malalt, intentava fabricar una medicina per curar-lo. En aquell poble, tothom anava fent. Els pagesos se'n cuidaven de les seves terres, doncs havia arribat la primavera. I els camps estaven llaurats i havien plantat moltes verdures. Els nens i les nenes anaven a l'escola. Els botiguers anaven a obrir els seus comerços. En fi, tothom feia el que li pertocava. Fins que un dia va arribar a aquell poble un coronadrac molt dolent. Treia virus per la boca i anava infectant a tota la gent. Jo sóc el coronadrac i vull contagiar a tota la gent. Ha, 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 ha. Però d'on has sortit tu? Aquí estàvem tots molt tranquils i bé. Marxa, no et volem. Ho sento, princeseta, però no marxaré així com així. M'ha costat molt arribar fins aquí i ara no em fareu fora tan fàcilment. La princesa no sabia què fer. Aquell coronadrac tenia una tos enorme i el tossir anava contagiant a tothom. La princesa es va reunir amb els seus ajudants del castell i va decidir manar que tothom s'havia de quedar a casa seva. Van tancar escoles, llars d'infants, perruqueries, fàbriques, parcs... En fi, tothom s'havia de quedar a casa per protegir-se d'aquell coronadrac tan invasiu. Aquell mateix dia, la princesa va sortir al balcó del seu palau. Estimats vilatans i vilatanes, tenim un gran problema. Ha arribat al poble un drac molt dolent, anomenat coronadrac, i està disposat a posar malalt a tothom que no es protegeixi. Per tant, tots i totes us heu de quedar a casa i només podeu sortir per anar a comprar i anar a la farmàcia. Des d'un balcó no gaire allunyat del palau va sortir un cavaller anomenat Jordi. Anava vestit en pijama, portava un escut i un casc al cap. Princesa, jo sóc el cavaller Sant Jordi i et vull ajudar a salvar el poble d'aquest drac tan dolent. Moltes gràcies, cavaller, però el que hem de fer és quedar-nos a casa per protegir-nos del drac i no contagiar-nos. Jo, mentrestant, aniré investigant una vacuna per a poder lluitar contra aquest drac. La gent d'aquell poble ho va entendre molt bé i no es movien de casa seva. Els nens i les nenes jugaven a casa seva amb els pares i germans, miraven contes, feien pastissos, jugaven a jocs de taula, fins i tot feien gincames molt divertides per tota la casa. I així anaven passant els dies. Mentrestant, la princesa intentava trobar una vacuna per protegir a tota la gent d'aquell virus. Quasi la tenia, però no acabava de funcionar i es passava el dia i la nit pensant en què podia faltar. Una tarda, tipa de tant pensar, va sortir al balcó. Hola, princesa, què et passa que et veig tan amoïnada? Doncs que porto dies i dies buscant la solució i no me n'en surto. Quan crec que l'he trobat, no funciona. Falta algun ingredient, però no sé pas què pot ser. Tranquil·la, princesa, no et preocupis. Les coses, amb il·lusió i esperança, sempre surten. A més, nosaltres al poble anem fent. Si fas silenci i escoltes bé, sentiràs riures de nens jugant a casa, balcons amb gent cantant o tocant algun instrument,
veïns que abans no es coneixien i que ara es passen la tarda xerrant, avis explicant històries als seus nets. La princesa va fer el que li va dir Sant Jordi. Va tancar els ulls i... Era cert! Sentia tot allò que li havia dit. La gent del poble encara no havia perdut ni la il·lusió ni l'esperança. Si ells no l'havien perdut, ella tampoc ho faria. De l'emoció, a la princesa li van caure llàgrimes, però no eren llàgrimes de tristor, eren llàgrimes d'alegria, d'il·lusió, d'esperança. Aquelles llàgrimes van caure dins de la seva proveta i... Eureka! Era l'ingredient que li faltava. La princesa va sortir corrents al seu balcó. Vilatans i vilatanes. He trobat la solució. Tinc la vacuna que allunyarà de nosaltres el coronadrac. Coronadrac, ara ja no et tenim por. Marxa ben lluny. Sant Jordi estava tan content i agraït que va decidir que havia de fer alguna cosa per la princesa. Va començar a remenar tots els calaixos de casa seva pensant a veure què li podia regalar. Ja ho tinc, amb aquesta cullera de fusta li faré una rosa. Va agafar una cullera de fusta de la cuina, va pintar-ne el pal de color verd i la pala de color vermell i li va quedar una flor preciosa. Princesa, gràcies per salvar-nos del coronadrac. Estem molt agraïts. Per això et vull regalar una rosa. Com que estava a casa, no he pogut anar-la a comprar i te l'he fet jo. Oh, és la rosa més bonica que he vist mai. Gràcies, Sant Jordi. Des d'aquell dia, la vida al poble va ser més tranquil·la. Encara han de vigilar per si algun dia torna el coronadrac, però ja no tenen tanta por perquè saben que junts el podran tornar a vèncer. I conte contat, la llegenda confinada s'ha acabat. Al poble arriba un drac molt dolent, amb la seva alè infecta la gent. Al veu la princesa, amb ell acabarà. Troba la vacuna, no ens infectarà. El drac a por la lluita, ràpid ha marxat, i la gent del poble vist que s'ha salvat. Sant Jordi l'admira, queda ben parat, i a la princesa